next line. Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom. Aquest mes de març continuem oferint activitats per practicar llengües de manera gratuïta aquí al campus o a Barcelona. Ens acompanyeu? Us explico les coses que podeu participar durant aquest mes de març. Comencem primer de tot amb el taller de voluntariat lingüístic que us permet posar-vos en contacte amb estudiants de mobilitat internacionals que estan fent algun curs de català o que els interessa practicar la llengua catalana i que busquen doncs, estudiants locals amb qui poder practicar. Normalment això, gent que està fent algun curs i que té interès doncs, fora de l'aula poder continuar practicant la llengua i també coneixent aspectes de la nostra cultura. Què us aporta a vosaltres? Doncs això, el contacte amb persones d'altres llengües i d'altres cultures i poder difondre també la nostra llengua i la nostra cultura a estudiants d'altres àmbits lingüístics i culturals. Comencem el mes de març, el dia 7, i les inscripcions estan ja obertes. A més, us permet, si voleu, aconseguir un crèdit STS. A més, els estudiants internacionals, o si teniu estudiants internacionals a la vostra classe, doncs els hi podeu dir que tenen aquesta possibilitat de practicar català amb estudiants locals. Què més tenim aquest mes de març? Doncs continuem amb les trobades d'intercanvi, en aquest cas anglès o alemany-espanyol, amb estudiants que estan participant al programa Study Abroad. Teniu informació en aquest blog. I bé, el dia 14 de març, que crec que és un dijous, doncs tornem a tenir una trobada. Els estudiants que sigueu del Servei de Llengües rebreu un correu amb més informació i on us detallem com us heu d'inscriure. És una manera de practicar anglès en grup, en petit grup, i amb estudiants doncs, que tenen o un alt coneixement d'aquesta llengua o que són natius. Altres activitats que podeu fer per practicar llengües, en aquest cas anglès, francès, alemany o la llengua que esteu aprenent, és a través del programa Tàndem. Ha tornat amb molta força, ha tornat a començar en aquest segon semestre i les companyes de dinamització comunitària us trobaran cada dimecres a les 3 a la sala annexa de l'Hotel d'Entitats, que és a la primera planta del bar de la plaça Cívica. Ja ho sabeu, també una manera de conèixer estudiants d'altres llengües i cultures i poder practicar. A més, l'inscripció és lliure, podeu anar-hi un dimecres si podeu i el següent no, quan us vagi bé. I sobretot és un espai on podreu entrar en contacte amb persones i després podeu practicar també fora d'aquestes hores més concretes pel vostre compte. Per últim, us voldríem explicar que aquest mes també tornem amb un altre taller, en aquest cas un taller per dissenyar activitats lingüístiques i culturals, un taller que us permet aconseguir també un crèdit STS, que és gratuït i en el que doncs, parlarem d'activitats com Sant Jordi, com el Dia de la Dona, com afrontem des d'un servei lingüístic el que és la dinamització d'activitats en jornades lúdiques i culturals, com poden ser les que us hem anomenat el Sant Jordi o el Dia de la Dona, en aquest cas, que són les més properes que tenim. I bé, per la resta de coses, us recordo que també tenim el blog del Servei de Llengües, que cada mes trobareu un mínim d'un parell d'entrades sobre temes relacionats amb llengües que us poden internacionar, doncs l'anglès com a llengua internacional, o what's best, fluency o accuracy, diferents temes que poden ser del vostre interès. I a part, ja ho sabeu, tenim Facebook, tenim Twitter, tenim Instagram, tenim YouTube, i això, ens veiem a la xarxa. Adéu!